Con una orografía prácticamente llana y más de 300 días de sol al año, Valencia es una ciudad ideal para la movilidad sostenible. Sin embargo, como muchas otras ciudades, durante la segunda mitad del siglo XX y hasta bien entrado el XXI, sus sucesivos gobiernos municipales apostaron por ofrecer una parte desproporcionada del espacio público al coche, entendido erróneamente como sinónimo de progreso. Corregir ese desajuste era un reto ineludible, pero requería de medidas valientes y decididas. Y en esa línea se planteó y se ejecutó a principios del año 2017 el Anillo Ciclista de Valencia. Con un diseño segregado, amplio y bidireccional, el Anillo Ciclista se estrenaba redistribuyendo el espacio público en algunas de las principales arterias de la ciudad. Y no solo restando espacio al tubo de escape para sumar sostenibles bicicletas, sino también para ampliar y mejorar aceras e itinerarios peatonales. Así, con el anillo llegaron nuevos pasos de cebra, más espacios de sociabilidad, nuevos aparcamientos de motos en calzada para quitarlas de las aceras, segregaciones para hacer respetar también la prioridad del transporte público y, como no, muchas bicis. Desde la inauguración del anillo, el número de bicis circulando por la nueva infraestructura ciclista se ha ido incrementando mes tras mes. Pero lo más significativo no es la constatación de la necesidad del anillo ciclista, sino su traducción en un incremento del uso de la bici en los carriles preexistentes de la ciudad, en un 50% tan solo en un año, y de casi un 100% en los carriles anexos al anillo, que hasta ahora no tenían una continuidad en una infraestructura segura y cómoda para las personas que quisieran optar por desplazarse de una manera sostenible por el centro de Valencia. Si a ello le sumamos que el número de vehículos motorizados que se desplazan por esta ronda interior de Valencia se ha reducido paulatinamente en torno a un 15%, solo podemos concluir que la apuesta por infraestructuras que facilitan la movilidad sostenible y favorecen la salud y la calidad de vida en nuestras ciudades, como el Anillo Ciclista de Valencia, es un acierto seguro a corto y largo plazo. Abans que res, molt bona vesprada i, com sempre, és un plaer estar així. Moltes gràcies a la gent de València en Bici, al Ecologista Gro. Jo sempre dic que ha estat una escola de formació. Per a mi, des que vaig arribar així l'any 2000, vaig aprendre moltíssimes coses que després he tingut la sort de poder-les volcar ja directament i m'he fet portador dels desitjos d'un canvi a la ciutat de València, de l'impuls de la bici, però la bici com a element de transformació cap a una ciutat molt més amable, molt més sana, molt més respectuosa, recuperant espai. I portem 2 anys i mig i la veritat és que estem prou contents, encara que queda molt per fer, tots ho sabem, perquè encara que estem incrementant bicis, encara el model no ha canviat i queda moltíssim. I tenim centenars, 10.000 i 10.000 cotxes cada dia, en artèries, en entrada a la ciutat, 100.000 vehicles en l'avinguda del Cid, en tot el que això comporta. Però jo crec que estem sentant les bases i costa perquè venim d'un model de 30 anys basat en el cotxe, en el creixement desordenat de l'àrea metropolitana, i ara canviar tot això és complicat, en una manca d'inversions també, amb zero suport del govern central, que com sabeu es margina, no tenim un nou sistema de finançament, no tenim suport per el transport públic metropolità i tota una sèrie de coses. Però el que tenim jo crec que podem fer coses i tenim ganes de fer-los de manera decidida, amb valentia, per intentar canviar. Jo crec que, poquet a poquet, jo crec que València s'està convertint un poc un exemple a tot Espanya i ens estem aprovant de realitats que ja havien donat aquest pas fa molt de temps. Jo tinc una presentació, el vídeo ho fèrem quan ens donaren el premi al Ministeri de Medi Ambient, i de fet està en castellà perquè ens ho demanaren que ho havien de projectar ahir durant l'acte, i la veritat que és interessant perquè també ajuda a donar suport que no som els que som poquets els que estem donant impuls a la bici, perquè volem fastidiar el cotxe i tal, no. Si te dona ja un ministeri un premi i després de tantes premis jo crec que hi ha una continuïtat i encara més suport per anar endavant. I també, la presentació que vos faig és també en castellà perquè és una altra presentació que en xerrades que han anat fent per Espanya, alguna vegada que ens inviten. I això és un poc el lema que hem volgut imprimir a la nostra acció municipal
d'impuls de la bici. Jo crec que València pot aspirar a ser una de les capitals de la bici i, com sempre, la bici no per la bici com a element de transformació. Però la bici pues, ens ajuda a donar una alternativa de qualitat en una ciutat, en una àrea metropolitana que, com sabeu, és molt plana. Tenim vora 800.000 habitants a la ciutat de València i 1,5 milió en l'àrea metropolitana. Sabeu tots que és plana, té sol, pues les distàncies són xicotetes, pues és ideal, no? Però, bueno, així fins a l'any 2013 l'Ajuntament se posava medalles que teníem 123 quilòmetres de carrils bici, de ciclocarreres 31 quilòmetres, 4,1 d'itineraris ciclistes, però estava estancat el número de ciclistes que anaven per la ciutat perquè era molt complicat, era perillós i s'havia apostat i se seguia apostant pel cotxe i els carrils bici, els trams desconnectats i tot això eren sempre subsidiaris a la xarxa motoritzada perquè no entenien per què no cabien, no? Era evident. Tot està basat en el cotxe i després on hi hagi espai, on càpiga, posem els carrils bici. Tant és així que, i ara comentarem també l'anell ciclista perquè ha estat un abans i un després. L'anell ciclista va ser proposat per València en Bici l'any 94, que va ser una proposta molt pionera i amb molta visió de futur i hem tingut que esperar 23 anys fins que s'hagi fet realitat. Això demostra el que s'ha estat fent des del 94, moltíssimes inversions en carreteres per alimentar aquest model motoritzat d'expansió dispersa i urbanització i molt intensiva i antropització del territori en un negoci molt redó que després hem pagat tots. Hem pagat ambientalment, hem pagat econòmicament i hem pagat en aquesta crisi brutal que hem tingut a partir del 2007, que jo crec que encara no hem eixit d'ella, perquè ara anem a entrar en la crisi climàtica, que jo crec que és pitjor. Però vosaltres coneixeu millor que jo la xarxa ciclista de València, hi ha exemples com aquests, que no constituïen una xarxa, eren damunt de la vorera i eren perillosos, i a més se privilegiava l'ús de la bicicleta. Això, a veure si torna darrere, crec que és l'avinguda del Cid, Sant José de Calasanz, si no m'equivoque, arribant cap al centre. I ja sabeu com està. I això és un poc les coses que tenim un sabor agrodolç perquè no hem aconseguit acabar aquest carril bici perquè l'empresa que ho anava a fer no va complir en el contracte i encara estem en el procés de rescissió. Ara, en quan podem completar el procés de rescissió, que esperen en alguns mesos pugui acabar, podem terminar també aquest carril bici, aquesta eina de connexió molt important que anirà des del pont 9 d'octubre, d'alguna manera, fins a la plaça d'Espanya i ja connectarà també en Sant Vicent, en plaça Sant Agustí, l'anell ciclista. Això és l'únic que tenim ahir un sabor agrodolç perquè s'hauria d'haver acabat en abril del 2017 i encara estem en els tràmits legals de rescissió en l'empresa. Us he de dir que no tenim una altra alternativa, no haguérem deixat que una empresa no completa el contracte i a més vol un increment de preu del 50%, perquè això és diner públic i no se juga en el diner públic. I els nostres comptes eren que l'increment de preu havia estat el 3%. I aleshores, per suposat, rescissió del contracte, malauradament no tenim l'anell ciclista, però ho completarem i esperem que aquest any ho completem. I això és la xarxa més o menys que teníem afegint un poc algunes connexions que hem fet en l'anell ciclista i el camp passava també per fer un ús global de la bici a tota la ciutat i fer una xarxa capil·lar a tota la ciutat. I jo crec que un element importantíssim ha estat l'anell ciclista. Sobre l'anell ciclista ja sabeu que ho hem contat moltes vegades, va ser un projecte que ja quasi al final de la legislatura passada, després que va haver diferents propostes per part de València en Bici, també Compromís fèrem una proposta, de pressa corregent el PP ho va llançar, però, com sempre, molt subsidiari a la xarxa motoritzada, tant és així que era molt estret, era 1,80 m d'amplària, perquè no volien eliminar un carrer de circulació motoritzada al carrer Colón i en tota la ronda. I a més no eliminava les illetes molt molestes que teníem en el carrer Sorní o, per exemple, a la plaça Sant Agustí, que també han canviat, i també hi havia una sèrie de coses que ho feia que no era un projecte de futur, era una cosa per a complir el paper, per a complir l'expedient, però no. Aleshores nosaltres agafarem el projecte, tinguérem sort perquè se va aturar la licitació per un problema i aleshores retomarem el projecte, ens sentarem amb els tècnics,
de la regidoria i començarem a fer el nou projecte. 2,5 metres d'amplària, baixada de motos de la vorera i tota una sèrie de coses que després, com se pot veure en aquestes fotos, que són alguns exemples de com se comença a utilitzar. Això són fotos del principi, era molt xulo perquè ja començàvem a veure pares en els fills. Això és el Col·legi Cervantes. Ahir fèrem un nou pas de vianants i feren una festa que ho estaven esperant des de dècades, un pas de vianant. Imaginem com estàvem. I ahir a la plaça Tetuan, on redissenyàrem tot aquest entorn per fer-li unes noves marquesines separades de MT, i se va integrar molt bé en un punt molt complicat, a més que hi ha una entrada i eixida d'un pàrquing, i de fet va estar resolt molt bé. 9 passos, 9 encreuaments, a més en pintura, en roig, que no s'havia fet mai, 9 senyalitzacions, que per cert ens estan muntant una campanya absurda perquè hem fet una senyal que diu preferència ciclista, que ja el Ministeri i la DGT ja ens han dit que ho van incorporar en el catàleg de senyals perquè no existia. Perquè, com sabem, a més, la legislació que tenim a Espanya és molt atrasada en aquestes qüestions, des de la llei de trànsit, que ja l'estan canviant, quan no se va fer el nou reglament, ara s'haurà de fer un nou reglament i no tenim el catàleg de senyals actualitzat. Nou pas de vianants de Sant Agustí, això el carrer Colón, baixarem les motos, que tenim mogolló de motos a la vorera, i ara tenim un espai molt ampli per la vorera en carrer Colón, s'està incrementant el repartiment de càrrega en bicis, en cargo bikes, i això anirà a més, perquè a més hi ha una aposta de la Comissió Europea, i així també són pioners, perquè hi ha empreses pioneres que estan treballant molt bé, a més estan incrementant les seues xifres de negoci. I així tenim dades, a més, de com s'ha incrementat l'ús de la bici en els carrils ciclistes que connecten en l'anell. I de fet és molt il·lustratiu que, per exemple, en el Pont de les Arts, que ja existia el carril bici, però que després s'acabava en un no res, des que s'ha fet la connexió en l'anell ciclista, s'ha incrementat un 100% l'ús entre 2017 i 2016. I després serà el Pont de Real, en Navarro Reverter, que també era una connexió pendent en Navarro Reverter, perquè sabeu que anava per damunt de la vorera, hi havia sempre problemes, i després arribàvem al carrer Colón i no teníem carril bici. En una mitjana, a vora d'un 60%, s'ha incrementat d'entre el 2017 respecte al 2016 l'ús de la bici en aquests trams que connecten l'anell ciclista. Això vol dir que l'anell ciclista és un volant, és un element de canvi molt potent. I a més, l'ús de l'anell ciclista s'ha anat disparant de seguida, perquè clar, en el que connecta, en el que podem anar ara per carrer Colón, en la direcció contrària al trànsit motoritzat i arribar ràpidament, connectar en el pont de Calatrava per arribar a Benimaclet o a qualsevol altre lloc, imagineu-vos que se dispara, i això que ara tenim les obres de canalitzacions, que està mig tallat i no té continuïtat, esperem que s'acaben, unes canonades que s'havien de fer des de fa 100 anys, que estaven molt en males condicions. I després, això ho posem perquè va ser la primera actuació que fèrem. Això és el famós carril bici que acabava en una paret per la zona de Mediamarkt. Era un poc el símbol de lo que s'havia fet en esta ciutat. Perquè al final fan aquest tram, com ahir hi ha un projecte urbanístic que no s'acaba de completar, no s'ha fet, ho deixen tal qual. I no intenten ni fer una connexió que era tan simple com aquesta, que és la foto que podeu veure dalt. Ho posem perquè fou la primera actuació que fèrem quan entràrem, un poc com a simbolisme. I després, totes les coses que hem estat fent de millora de senyalització, de massa infraestructura, de massa aparcabicis, i he de dir que sí que ho sabem que falten molts aparcabicis a la ciutat, i moltes vegades tenim dificultats perquè no tenim tècnics suficients per atendre tanta demanda, perquè tenim una contracta de senyalització i pocs tècnics a la regidoria per a tota la ciutat, però intentem posar-nos al dia. I després ja veieu un poc la diferència, que encara és massa, encara hi ha molts cotxes en aquesta primera ronda de circunvalació, i hi ha encara gent que diu que estem ahí llevant-li espai al cotxe i tal, que tenim encara 4 carrils. I això ha de ser objecte també d'altres actuacions en el futur, perquè la primera ronda no pot seguir sent una ronda motoritzada d'un trànsit oportunista, de drecera i tot això. Després, la carrer Santa Amàlia, que va ser molt xulo també, que és exclusivament per a bicicletes i que connectava en aquest altre tram que no s'entenia perquè no s'havia fet, que era en el nou pont de fusta,
sobretot perquè havíem fet una ciclocarrers, com sabeu, que al final ho feia molt perillós i a més no se podia anar en el sentit contrari. I ahir també s'està desenvolupant un tram ciclista molt important en aquest altre tram cap a l'est. Després el pont de les Flors, que això era una connexió fonamental, que després no connectava perquè el tram que faltava des de Navarro Reverter s'havia de donar un gir, com sabeu, en la torreta eixa s'havia de donar un gir molt llarg i ara també ha resolt, hi ha una connexió important i ahir ara veurem la connexió pendent que s'està licitant, que és el carrer de Sueca i més baix. Després sabeu, nou passos de vianants. Estem intentant resoldre també el problema de la connexió de les bicis públiques entre la ciutat i l'àrea metropolitana, tot i que el contracte de val en bici que tenim ho tenim fins al 2029 i aleshores no ho podem tocar. I quan se va fer no se va integrar i aleshores hem intentat fer també una mena d'integració entre els dos sistemes, el Mi Bici que tenen els pobles i ciutats de l'àrea metropolitana, en el que tenim en val en bici, se comparte targeta i hem fet 5 o 6 estacions d'intercanvi un poc en la frontera de València en els pobles. I en tot el que hem fet 160 quilòmetres de carril bici, en totes aquestes connexions, que són moltes i xicotetes, com les que hem vist i a més encara. I ara el que tenim de projectes són aquests que també, va eixir un article que també comentava que València no estava preparada per a la bici i tal. Home, per tot el que hem comentat, per suposat no s'havia fet aquesta xarxa. I ara en aquestes licitacions, com veieu, completem i connectem tots els barris de la ciutat, dels barris més perifèrics, per així dir-ho, en els trams ja existents i a més en el centre de la ciutat. I tenim en licitació ara mateix de l'Avinguda Burjassot, Constitució, de Reina de València, de Suècia, Cuenca i Pont de Campanar, que hem comentat, i també de Manuel Candela, Tomàs de Montanyana. Ahí estem parlant de vora igual 15 quilòmetres nous de carril bici, a més bidireccionals, tots a la calçada, menys el de Manuel Candela, per una raó que també hem estat debatint i de quines opcions teníem, perquè Manuel Candela té un problema important ara mateix, que és una via que entren moltíssims cotxes, i això podia afectar més que res al trànsit del bus, en el carril bus, perquè tenim dos carrils de circulació motoritzada, un del carril bus, i nosaltres volem potenciar també aquest eix des de Blasco Ibáñez fins a Tomàs de Montanyana. I també hi havia una proposta, perquè molts d'estos venen dels pressupostos participatius, vol dir que la gent ha fet la proposta i després s'ha votat. Pràcticament tots són del pressupostos participatiu. Vol dir que més enllà del que s'està dient, parlant de que la gent no vol carril bici, que hi ha molta oposició a la bici, això són tots projectes que votaren. La gent els va presentar i se votaren. Vol dir que demanaven aquestes connexions i aquests carrils bici per anar movent-se en bici més fàcilment. I al final se va treballar també la gent de València en bici en això de Manuel Candela i van pensar utilitzar el carril central que hi ha perquè no s'usava. I hem intentat fer una cosa que pugui ser compatible entre l'espai que se reserva i que se reservarà als vianants en l'espai del carril bici bidireccional i després haurem de treballar en les interseccions que hi ha ahí perquè, ho comentava abans en Josep Pillín, ahir hi haurà algun problema, haurem de semaforitzar bé per a que siguin segurs perquè hi ha molt de trànsit en totes les interseccions de Manuel Candela i la quantitat de tràfic que hi ha. A més, se licitaran d'ací a poquet de l'Avinguda Juan 23, també, de Maestro Rodrigo, i l'eix Vicent Sancho Tello, Jerónimo Monsoriu, i això també venen dels pressupostos participatius. Pràcticament per al pressupost de 2018, en la regidoria de mobilitat sostenible no demanarem cap pressupost perquè ja venien i estem parlant d'igual d'1,5 milió, 2 milions de projectes, de processos participatius que ens votaren per a que la regidoria de mobilitat sostenible els gestionarà. I finalment ja hem fet els projectes i anirem a licitar l'Avinguda del Port, en aquest cas és el tram final, sobretot perquè també el pressupost que se'ns donava per fer aquesta actuació
no donava per fer tota l'avinguda, que sabeu, i això bueno, crec que és una opinió compartida. Jo crec que l'avinguda del Port és el pitjor carril bici que tenim i ho varen fer de pressa, sense ganes, i varen pintar la vorera després que havien fet una actuació que crec que m'han dit a mi que ha costat 6-7 milions d'euros l'avinguda del Port, i vos recordeu les manifestacions que fèrem. I aleshores haurem de canviar, però segons els càlculs que tenim, per a baixar el carril bici de la vorera, per a també regenerar un poc, per a tindre menys carrils de circulació, se necessitaran vora 2 milions d'euros. I nosaltres, des del pressupost participatiu que teníem, eren 400.000 euros. Aleshores, des de Serreria fins al final de l'avinguda del Port se farà aquest carril bici, que també ho baixarem a la vorera, i avancem i ja volem redactar després el projecte per a poder fer la resta de trams. I vos he de dir que hi ha un projecte de la Marina per a arreglar tota la zona que encara teníem del circuit de Fórmula 1 i se faran carrils bici de qualitat i connectaran aquest tram final des de Serreria fins a la, crec que ahir és Eugènia Vinyes, o no, és, com es diu el carrer, no me'n recordo ara, JJ Domine, connectarà ahir i aleshores farà permeable, ara sí de veritat, no com tenim ara, que hem de pujar, baixar enmig del trànsit perillosíssim, i de fet ho començaran, s'ha de negociar en el govern, que s'ha de donar l'autorització, ha de posar la seva part, però hi ha un projecte de recuperació d'espai públic en la Marina i a més de connexions ciclistes, i estem veient de les dues bandes, des del Tinglado fins a Nazaret, que hauríem de completar també aquesta connexió, que com sabeu s'acaba en una vorera, i això haurem de treballar també en aquest sentit. I després veieu uns projectes molt importants també de connexió en grans avingudes, com són Fernando el Católico, la Marginal Esquerra, que servirà per connectar els trams que s'havien quedat a mitges quan se van licitar, quan se va fer el projecte en el seu moment, perquè no arribava el pressupost de l'Avinguda Constitució i Burjassot, i també Primado Reig, en Gran Via Fernando el Católico, que ja ens fa avançar també en abordar carrils bici en grans avingudes, que és el que necessitem per completar la xarxa, i també per abordar la xarxa completa que pugui arribar a tota la ciutat. Estos són un poc els projectes, i Josep ho deia abans, però no és cert que siga tan fàcil, perquè els primers que ja estan en licitació començarem a treballar en ells a meitat del 2016. I això té tota una complexitat de tramitacions legals, dels serveis, de fer el projecte, que vaig a diferents serveis municipals, revisió de projecte, vosaltres sabeu, Josep Llin es pot fer un màster, perquè ell sí que porta l'administració molt de temps i costa molt. Però si s'aborden abans, al final arriben. El mateix ens va passar a l'any ciclista. L'any ciclista ho vàrem abordar en juliol del 2015 i després ha estat una realitat l'1 3 de març de 2017, vull dir, això costa. Però si se comença, al final tenim els resultats. Haurem de treballar en moltes més coses, en fer educació vial, de fet estem fent cursos en els col·legis. L'any passat farem el Bicifest, aquest any farem també el Bicifest, que estarà un poc en l'àmbit, després hi haurà culminació del Congrés de la Bici, tindrem en marxa l'Agència de la Bici, haurem de fer un pla rector de la bici, haurem de fer un mogollon de coses. Aquest any esperem poder-lo fer per a que al principi de l'any que ve tinguem també tot en marxa i un pla rector de la bici un poc que resumisca tot això i després que fem una projecció de futur cap a on volem anar en l'ús de la bici. I hauríem de fer moltes activitats de conscienciació també, d'educació vial, per a que el fenomen ciclista vagi creixent, però que no se'ns vagi de les mans. Perquè se presta molt a acusar la bici com si fos la culpable de tots els mals, i ho deia l'altre dia. Si els ciclistes van en la vorera, si no sé què, si no sé quant, quan al final és una persona incívica, perquè nosaltres també els coneixem. L'incivisme és l'incivisme, és l'incívic en bicicleta, caminant, en cotxe, en moto. Però està clar, ara pareix que tot el culpable té la bici, que no és cert i ho sabem, però nosaltres volem que la bici sigui un element de transformació també en quant a civisme en la ciutat. I treballarem en aquesta direcció. Moltes gràcies.